La bomboneria Fargas va ser fundada a principis de la centúria del 1800. No es coneix amb exactitud la seva data fundacional, però els testimonis documentals confirmen que l'any 1827 ja estava en ple funcionament. En qualsevol dels casos, és la xocolateria oberta més antiga de Catalunya i probablement la més antiga de la península Ibèrica. La bomboneria Fargas està situada a Barcelona, al carrer del Pi. Des de la seva fundació havia estat sempre situada al mateix indret, a la cantonada de la plaça de la Cucurulla i del carrer del Pi, però l'Ajuntament va autoritzar el propietari d'aquell edifici històric a convertir-lo en unes galeries comercials i la bomboneria es va haver de desplaçar uns metres carrer avall. Aquesta història recent explica una fèrria voluntat a mantenir una tradició centenària i a conservar els elements que l'expliquen. La bomboneria Fargas és l'hereva d'un costum social que a Catalunya remunta a finals de la centúria del 1600. Poc abans de la Guerra de Successió, la xocolata es va convertir en un dels productes de consum preferits de les potents classes mercantils barcelonines. La xocolata, llavors un producte de luxe, va ser, durant 2 segles, l'element protagonista a les reunions literàries, científiques, acadèmiques, polítiques i socials de les elits barcelonines. Precisament això és el que explica la ubicació inicial i històrica de la bomboneria Fargas, al bell mig del barri de les elits burgeses i nobiliàries de la ciutat. Durant aquella etapa primigènia, la bomboneria Fargas treballava quasi exclusivament per encàrrec i els seus visitants habituals eren els criats i les minyones de les cases més riques de la ciutat. En l'actualitat, la bomboneria Fargas conserva aquelles lleixes, taulells i bomboneres que el nou espai li va permetre encabir i és el darrer testimoni, injustament mal conegut, d'una activitat comercial que explica les modes i els gustos de les classes dirigents catalanes que van pilotar la revolució mercantil austriacista, el comerç català amb Amèrica i la revolució industrial.